Downliner C, que és un duet català-francès que actuarà al Sonar d'enguany i presentarà el seu tercer treball, però sis dies abans que tingui lloc al festival, els usuaris del metro a la línia 2, la d'Universitat, ja han pogut gaudir de la precisió de la seva electrònica, fracturada de baixos profunds i cuidats fins al mínim detall. Del 12 al 14 de juny, 155 actuacions escamparan la música electrònica arreu de la ciutat en la 21a edició del Festival Internacional de Música Avançada i New Media Art Barcelona. Abans, però, ha tingut lloc aquest primer tastet.